Hier. Liu Peng, cap de campanya del Partit per la Modernització de Manxúria. El cap de campanya és el del nas de tigre. Va sortir les notícies dimarts passat. Sóc el nou cap de campanya. El partit vol aliats. Cares noves. Algú que compti amb una experiència tan singular com... Com l'he d'anomenar? Major com fill de la gran puta! Aquesta casa me l'han dormit! El vaig explicar que em tenien sota arrest domiciliari, que havien cremat les meves terres, que ningú podia garantir la meva seguretat. Suposo que la reconeixereu, jo l'escut de la vostra família darrere. Aquestes joies van pertànyer a la reina més vella. Els que la van conèixer l'anomenaven la reina del poble. La darrera vegada que vaig veure la meva mare, duia aquestes arracades, cabell recollit, un vestit color blau cel, i aquestes... Era el dia del seu enterrament, jo penc. Tenia les galtes dures, com una porta de fusta blanca. Hi ha polítics que roben. N'hi ha molts. Miren que són uns criminals, uns autèntics monstres. En conseqüència... Digue'm en nom d'un sol polític que es creu les seves paraules, que es pugui mirar al mirall. En meu! Volíem que fóssiu la segona de la llista. Volíem que fóssiu la candidata a la vicepresidència del govern. Em sap greu, però no he de respondre aquesta pregunta. Per què insistia ella? Deis que qualsevol dia sereu una dona. Com voleu que sigui una bona reina si no puc entendre com funcionen les coses al meu voltant, si no me deixeu veure el món més enllà de palau i si ni tan sols sé què vigilen els soldats del meu pati? Per favor, va, una estoneta. Una copa, senyor Pem? Sisplau. Gràcies. Clar que m'hauria agradat ser princesa. Ha d'estar bé. Si te digués que, tot i no sentir-me representada per la línia ideològica del partit, estic disposada a acceptar l'oferta del senyor candidat i presentar-me a la vicepresidència. Ho vull. Vull que prometis coses que saps que no podràs complir. Que facis creure a la gent que som estrictament necessaris, que sense el nostre control no se'n sortiran. I no vull que ho facis pel seu bé. No vull que ho facis perquè el món funcioni millor. No. No vull que ho facis pel progrés, No. ni pel poble. No. Simplement vull que guanyis. Simplement vull que guanyes. Una vegada més, han demostrat no tenir el més mínim respecte per les paraules que feia servir. Jo defenso la llibertat a qualsevol preu, però a la vegada penso que hi ha individus que han insultat la llibertat de tal manera que no mereixerien tornar-la a lluir. Jo penso que la justícia és sagrada i que tothom és innocent fins que no es demostri el contrari, però jo penso que tots els homes i les dones haurien de tenir les mateixes oportunitats independentment de les seves creences, races o condicions socials.
però dins del meu cervell, una veu molt llunyana me diu que el Palau de l'Òpera de Manxúria no pot donar les mateixes oportunitats a un mestre d'escola, a un equip de futbol infantil o a un professional de les arts escèniques, per exemple. L'acompanya del sentiment. Moltes gràcies. Igualment. Tots ens ha agafat per sorpresa. Va ser el nostre president durant 15 anys. Avui et puc dir que prepares el millor cafè del nord-est asiàtic. Vostè se presenta aquí després de més de 3 anys sense escriure ni una carta, sense fer una telefonada. Pren la decisió espontània de començar a parlar-me de tu, cosa que per altra banda m'apareix perfecta, no s'equivoca. I diu que el pitjor mal, el dolor més dolorós que ha hagut de patir mentre es feia carrera ha estat viure sense el meu cafè. Quan va saber que el president s'havia mort, se va veure una ampolla sencera de carn. I quan va saber que el molt honorable vicepresident Peng ocuparia el seu càrrec, se'n va fotre una de whisky. Si no, m'hi he ofert una copa perquè ja no m'ho queda res. Disculpi les meves places. Ahir vespre vaig fer feina fins tard. L'altre dia hi ha un model que diu com vos trobàveu avui? Avui me sent profundament normal. Ho vares fer tot bé. Te vares portar com un home. Aleshores és veritat, vas planejar tot. Perquè algun dia jo pogués tornar aquí, posar-me de genolls al teu davant i dir que estava equivocat. Jo estava equivocat i vos teníeu raó, Altesa. El món és un lloc brut, jo ho sé, tots els polítics ho saben, i el qui digui que no ho sap s'està intentant enganyar, o s'està intentant enganyar, o és estúpid. I no és un lloc brut perquè és un lloc brut i no es pot canviar, no. És un lloc brut perquè el votem nosaltres, perquè jo comportant-me de la manera que em comporto l'embruto. I el president era un subnormal que va mentir, que va robar els ciutadans d'aquest país, tant com va poder fins al mateix dia de la seva mort. I jo ho sabia, però callava, perquè sabia que si callava hi sortiria guanyant, perquè el que en realitat volia era exactament això. I per haver-me tret la vena dels ulls i donat aquesta valuosa lliçó de vida, no camp segona, filla de l'últim rei de Manxúria, et dono les gràcies. Jo t'estimava, però pensava que per tu això no es feia, no ho sé. Tu eres una persona increïble, rara, valenta i única a l'univers, com volies que jo no... Vius de veres, em concediràs l'honor de casar-te amb mi? És la teva decisió. La vida que vares triar. Tu ets polític. Polític. No ets fill de polític, nebot de polític o una princesa destronada que se fa passar per política. Tu no ets un magnat de la construcció amb deliris de faraó, o un jutge que ha perdut la llicència, o una escriptora mediocre que s'ha quedat sense idees. Tu ets polític i res més. No saps fer res més. Ha vingut en cotxe? Sí. Vols que et porti a algun lloc?